Però la ruta continua. Dia 5 creuant Catalunya a peu, en solitari, des de l'extrem sud fins a l'extrem nord. Benvinguts! Una nit de descans total. Ho necessitava. Mira, avui tenia dues opcions. La primera era aixecar-me molt d'hora i fer l'etapa que tenia prevista, que era una etapa descomunal, boja. Caminar des de Lleida fins a Àger, una bogeria. I la segona opció que m'havia plantejat era quedar-me un dia sencer a l'hotel, reservar una altra nit i descansar tot el dia, que també ho necessito una mica. He optat per l'opció entremitja. He sortit més tard. Són les 10, més o menys. He començat a caminar a 2:15 i avui m'ho prendré amb més calma. No arribaré a Àger, és impossible, però bé, farem el que puguem. La primera part del dia serà per on estic ara, encara al Pla de Lleida, per una via ciclista anomenada Transcatalunya. Són 2:15 de la tarda i he caminat 13 quilòmetres avui. Sí, senyors, sí, senyors. Dia dramàtic, zero productiu i nefast, nefast. Per què? Doncs per la calor. No sé per què, avui és molt pitjor que ahir. Bé, què ha passat? He fet aquest primer tram que us he dit al matí, he arribat fins a Corbins, que era el primer poble, i m'he ficat a un bar que tenia aire condicionat, tot bé, i a les 12, no, a la 1:30 he sortit i he anat fins al següent poble que estava a 1-2 quilòmetres, que és on estic ara, Torrelameu. I aquest tram de 1-2 quilòmetres he dit, buah, avui és molt pitjor que ahir. La calor és brutal, és impossible caminar així. I per què no he anat de poble en poble? Doncs perquè el següent poble està a 14 quilòmetres. Això són unes 2 hores i mitja i no m'he vist encara de caminar 2 hores i mitja sota aquella calor que feia. Problema, que aquí a Torrelameu, avui dia a Sant Joan, no hi havia cap bar obert amb aire condicionat. I això ha sigut bastant drama. He hagut d'estar a un bar que tenia unes taules a l'ombra, però clar, he passat moltíssima calor igualment. He demanat uns quants refrescos, m'he anat refrescant al lavabo, però clar, drama. Ho arribo a saber, que m'estaria tanta estona i hagués tornat al bar anterior. Bueno, en fi, avui sortiran molt pocs quilòmetres, no sé quan sortiran, no sé on dormiré, no sé res. Segueix fent molta calor, deu fer encara 37-38, però com a mínim, quan baixa el sol, doncs la sensació és diferent que aquest migdia. Bueno, un s'adapta al que hi ha. Què és pitjor que caminar amb aquesta calor sufocant? Caminar amb aquesta calor sufocant amb olor de purins. Latifundis de cereals aquí als confins del Segrià. I a més, quan el sol dona tan baix, clar, el gorro no serveix de res, perquè et ve per aquí al costat el sol. Però llavors què he fet? M'he col·locat el gorro d'aquesta manera tan ridícula, però em servia, m'ha protegit el sol. I com no em veu ningú, doncs mira, perquè aquí no hi ha ningú. Bé, després de 2 llargues hores i pico, he arribat en aquest poble, Castelló de Farfanya, poble completament desconegut per mi, però de lluny he vist un castell bastant èpic. Mira, són les 9, no arriba a 30 quilòmetres, crec, i crec que no pararé. Ve de gust parar, beure alguna cosa, menjar alguna cosa, però clar, he d'aprofitar les hores aquestes que no fa tanta calor per tirar. Per tirar i no sé fins a quina hora. Serra llarga, a les afores de Castelló de Farfany, he decidit seguir com a mínim fins al següent poble, que és Os de Balaguer. Ah, que emet el paisatge, Ja estem a la muntanya. Estàs content, Enric? Doncs sí i no. Demà en parlarem d'això. 10:30, nit, caminant per Os de Balaguer. He omplert d'aigua al màxim i vaig a buscar un lloc per acampar. Podria fer estil Eli del Pirineu i acampar per algun parc d'aquí al poble,
però no, m'aniré als afores per caminar una mica més i bueno, per estar més tranquil. Realment hauria d'avançar més. Podria caminar fins a 12 de la nit, però realment és que no m'agrada gens caminar de nit, o sigui, ho odio. Tots els sorolls et semblen que són animals que venen a matar-te i tot es mou i de cop i volta no es veu res. Fa una mica de por. I mira que jo campo, vull dir que no hauria de tenir por. Doncs mira, jo tinc por. Per tant, a la mínima que pugui, acamparé. Bona nit. El camí consisteix en una carretera molt rural. Aniré fent així per veure el camí. Una carretera molt secundària, molt rural, que porta al municipi de... Ostres, ja no me'n recordo ni com es diu el poble. Tarta no sé què. Clar, ser una carretera així, bastant ampla, bastant bé, no fa por. Vull dir, sí que fa una mica de por. Però no tant com si fos un camí dels que fan por. Llavors he decidit seguir una mica més. Seguiré fins al poble aquest que us he dit i dormiré a l'església. He mirat per Google, té un lloc davant de l'església que sembla habilitat per ficar allà el matràs inflable i dormiré allà. El cel és preciós aquesta nit i la temperatura és perfecta. Bé, quan arribi no us podré fer resum perquè he d'estar en silenci perquè no vull que ningú em vegi ni em senti. Llavors fem el resum ara. No sé quants quilòmetres han sortit perquè el Garmin s'equivoca quan estic sota sostre, a vegades em dona quilòmetres que no són. Llavors, bueno, ho veuré en pantalla els quilòmetres que han sortit. Refrescos 4 i cafès 1, bars 2, climatitzats 1 i animals salvatges. Avui cap, potser un conill. La foguera, engegant-la molt ràpid. L'Edi del Pirineu em pregunta si m'agraden les pomes. No és la meva fruita preferida, però bueno, em menjo. I algú altre, que no sé com es diu, em pregunta si puc avançar quina travessa faré aquest estiu. Sí, ja ho he dit en algun vídeo, crec, o en algun lloc ho he dit. Faré la Transcaucàsica, o part de la Transcaucàsica. Fa mesos que tinc bitllets pel país de Geòrgia, i aniré a Geòrgia i faré part de la Transcaucàsica, que ve a ser com la Transpirinenca, però del Caucas, ja el nom ho diu. No sé si ho faré en el mateix format de Daily Vlog. M'agradaria provar el format d'un vídeo cada 2 dies, per variar, però bueno, hi haurà vídeos. Aquesta travessa ha passat de ser un repte absurd a ser un challenge com Déu mana.